Que vas plantar, Javiera? Sí, els pinyols. Els meus pares tenien els pinyols amagats al sòtano, perquè no els matessin, no? Altres no estan ballant i escollir, eh? Que podem fer la mira, costa mira, de la vegada mira. Que se'n dona. Tu no escollis, aquí. L'han collit ara, eh? Ostres! Ei! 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 Si hagués firmat algun paper quan tocava, ja estaríem així. Abans no es firmava, això. Jo no hi hauria firmat, el pare. Però el que hem de fer és collir, no comprar. Jo no canto per la veu, ni el ser, ni la marina. Canto per la meva terra, terra ferma, casa mare, terra ferma, casa mare. Família, foto! Mireu cap aquí tots! Sí. Sí. Sí.